L'any 2013 jo buscava un pis a Barcelona perquè les meves filles havien de venir a estudiar. Volia una cosa molt concreta, un pis a la zona de l'Eixample i que fos nou o que estigués en molt bon estat. Llavors vaig contactar amb diferents agències immobiliàries i també amb Amat. Amat em va ensenyar un pis que s'adequava molt al que jo volia. Primer de tot vaig telefonar a Amat, amb molta bona predisposició em van dir, vam quedar un dia i una hora, va venir un comercial, que aquest primer comercial no va acabar de connectar amb nosaltres. Llavors, com que el pis ens va agradar, la segona visita va venir la Maria Jesús i a partir d'aquí ja va començar la nostra relació. El pis ens va agradar moltíssim i ens vam adonar que estàvem amb una molt bona professional que ens donava molta seguretat. Us vaig conèixer a través de la pàgina web. Jo per internet buscava pisos d'una zona determinada i anar connectant a través de pàgines vaig arribar a un pis concret que l'ofertava Amat. D'Amat destacaria el producte que té, els bons pisos que ofereix, tant en aquest cas per compra, i la professionalitat de la gent que està al capdavant de l'empresa, perquè en tot moment ens va donar molta seguretat i ens va donar molta informació en un món que nosaltres desconeixíem. Quan algú pensa fer una compra d'un pis, val la pena posar-se en mans de bons professionals, de gent que hi entengui, perquè és realment un fet important a la vida, i llavors jo recomanaria que la gent que tingui en ment fer una compra o una inversió d'aquest tipus es posi en contacte amb Amat.